Seguim amb l'apartat de startups i comencem amb el Pau Rodríguez, que és CEO de MeThings. Si intentem ajustar-nos als 10 minutets, perquè així no ens anirem massa del temps. Gràcies. Molt bé, bona tarda a tothom. Gràcies per convidar-me a presentar el nostre projecte, MeThings. Nosaltres, quan farà 7 o 8 anys, vam dir, escolta, com podem utilitzar la intel·ligència artificial perquè qualsevol pacient, vagi a l'hospital que vagi, tingui accés al millor diagnòstic possible. Que qualsevol hospital, per petit que sigui, tingui les millors capacitats diagnòstiques. I en quin àmbit ens vam centrar? Ens vam centrar en l'ictus. Perquè amb l'ictus, com sabreu, afecta milions de persones, però a més és la primera causa de discapacitat i de mort al món. De fet, hi ha tractaments que són molt efectius en l'ictus. Un és el tractament endovascular, que consisteix en treure el trombe del cervell, i l'altre és el trombolític, que és un fàrmac que intenta desfer el que seria el trombe. Però quin és el problema? Hi ha diversos factors pels quals no es pot fer aquests tractaments. Anem a entendre el flux del pacient per veure com es pot donar aquest tractament. Quan un pacient arriba a qualsevol hospital, li fan una exploració neurològica i sempre li fan un TAC normal. Un TAC normal és així, és molt difícil de veure si hi ha un trombe. Es pot veure si hi ha una hemorràgia, però un trombe és més complicat. Aleshores, què fan? Si és una sospita d'ictus, el que es procedeix és a injectar un contrast i a fer un TAC amb contrast. Aquí es pot veure la vascularitat del cervell i veure si hi ha un trombe. I alguns hospitals, els més avançats, poden fer el que es diu la perfusió, que és veure quina és la part infartada del cervell. I en base a això decideixen si transfereixen el pacient o no a un centre que puguin fer la trombectomia mecànica. En el cas de l'ictus s'organitza amb xarxes d'hospitals petits que transfereixen a hospitals grans. Quin és el problema? Més de la meitat dels hospitals del món no tenen capacitat de fer contrast o perfusió a les 24 hores, però fins i tot, inclús tinguent la capacitat, a vegades hi ha un retard en aquesta imatge i, per tant, hi ha un retard en el diagnòstic del pacient i en el tractament. El que hem desenvolupat és un software que és capaç d'identificar si hi ha un trombe a partir d'un TAC simple. I això activa el procés i les alertes per poder transferir el pacient a que tingui el tractament. Imagineu-vos que qualsevol pacient vagi a l'hospital que vagi amb un TAC simple, no se'ls escaparà un trombe. Penseu que si només incrementéssim un 3% els tractaments actuals, estaríem salvant milers de vides i discapacitats. 30 minuts pots fer que un pacient pugui caminar o parlar per sempre. Aquest temps és fonamental. Però és que, a més, això té un impacte als sistemes de salut i a les famílies enorme. Als Estats Units genera un reemborsament addicional i després tota la indústria tant de dispositius mèdics com d'imatge, doncs òbviament incrementen els dispositius que poden fer, amb la qual cosa tot està alineat perquè aquesta tecnologia s'implementi i puguem salvar milers de vides i discapacitats. Bé, quina és la solució que hem desenvolupat? Bé, el que hem fet és una intel·ligència artificial que des del TAC s'encripta, s'envia al nostre cloud, però aleshores una part molt important és que hem codesenvolupat amb Microsoft un visor d'imatges de TAC dintre de Microsoft Teams. Imagineu-vos que aquesta xarxa d'ictus que fa servir Teams, de cop i volta té un visor de TAC i cada cop que hi ha un TAC que es fa amb un hospital d'ictus, pum, ho reben al mòbil. Allà poden fer videoconferència, poden parlar i això és fonamental. Molts dels nostres competidors o altres empreses el que fan és desenvolupar un nou sistema de comunicació. I què fem? En tenim 5 d'aquests. I quan aquest canvia farem un per cadascun. L'objectiu que tenim com a empresa, la filosofia és hem d'utilitzar el que ja hi ha, no cal que reinventem la roda. I per tant, aquesta estratègia creiem que és molt important. Què hem aconseguit? Som l'única empresa del món que té marcatge CE i FDA per detectar el que es diuen oclusions de gran abast, trombes, amb un TAC simple, incloent M2, que són trombes una mica més distals. A més, trobem hemorràgies amb un TAC simple
I trombes també amb contrast, perquè efectivament, si tu no detectes que hi hagi un trombe, això no vol dir que tu no puguis fer el TAC amb contrast. I aquí ho detectem també. I us posaré un exemple perquè veieu quin és l'impacte. Els estudis mostren que un radiòleg no expert en neurologia veu un 32% dels trombes amb un TAC simple. Bueno, un radiòleg expert veu un 45%. Alguns competidors als Estats Units argumenten que poden trobar fins a un 68%. Bé, el que nosaltres hem aconseguit amb la regulatòria als Estats Units i Europa és d'un 83%. I això amb nivells d'especificitat bastant consistents, és a dir, no tenim un nombre de falsos positius molt alt. I això és molt important. Insisteixo, això no substitueix el contrast. Això el que fa és que si tu fas un TAC, identifiques si hi ha un trombe i el flux segueix sent el mateix, però l'acceleres. Aquest és un fet fonamental. Com t'integres al workflow del pacient actual? Bueno, això s'ha fet validant amb múltiples imatges de tot el món i s'ha presentat i publicat a bastantes peer-reviewed journals a nivell internacional. Hem anat a totes les conferències del món i ja fa uns anys que ja estem amb tot això. I això és molt important, no? Tot el rigor científic que ha de ser consistent. És a dir, no només és la regulatòria, és la regulatòria però més enllà d'això, no? I deixeu-me explicar-vos un exemple concret d'aquí, que ha passat a l'Hospital de Granollers. Això s'ha fet públic i ho hem presentat amb Microsoft. Bé, hi havia un pacient que va arribar a l'Hospital de Granollers, pacient de 80 anys, i tenia mal de cap. Clar, tu pots tenir mal de cap per moltes coses. I en aquell moment no pensaven que fos necessàriament un ictus. No és el mateix, tens un ictus fa 2 hores o 1 hora que si fa 10. Aleshores, tu tens una sospita d'ictus, li fan un TAC, doncs diuen, què pot ser això? Fem-li un TAC simple, de moment. I en el TAC simple, Meetings diu, ei, que aquí hi ha un trombe. I seguint el protocol diuen, escolta, donem-li trombolític a aquest pacient, intentem, com no hi ha una hemorràgia, fem que aquest trombe es pugui trencar, però fem-li el TAC amb contrast. I el TAC amb contrast efectivament diu, sí, hi havia un trombe també. Però podria haver sigut el cas que diguéssim, vostè vagis a casa. Llavors torna amb un infart. Això el paren, l'agafen, i gràcies a això el pacient recanalitza, no li cal ni trombectomia mecànica i se'n va a casa caminant. Imagineu-vos que qualsevol pacient del món vagi a un hospital qualsevol, li facin un TAC i per Teams puguin coordinar-ho. L'impacte és enorme. Deixeu-me dir també que els molts centres de referència, i Catalunya és una de les regions més potents del món en gestió de l'ictus, però sempre hi ha casos que se't poden escapar, no tot és perfecte. Tot i tenir un nivell altíssim, la idea és l'escalabilitat de tot això. Però què passa? Quin és el repte com a companyia? Com adoptes això? Anem a veure el que diem el go-to-market. Què és el que passa? Nosaltres hi ha diferents agents dintre dels hospitals. Primer hi ha el radiòleg. El radiòleg té una part fonamental en el diagnòstic, però també tens l'intervencionista, que és el que treu el trombo. També tens el neuròleg i també tens tecnologia. Aleshores, com alinees totes les persones per agafar una tecnologia que s'adopta? Això és un repte que és complicat. Doncs bé, aquí a Catalunya, ara us explicareu, hem fet un acord amb Siemens per utilitzar part de la seva tecnologia i la nostra per aplicar un tender, que ara veurem. Doncs tenir manteniment del radiòleg. El radiòleg és important. Però l'intervencionista és el que treu el trombo, és el que pren la decisió. I aquí tenim un acord amb Medtronic, a Europa Central, Orient Mitjà i Àfrica, que són els propis metges que li demanen a Medtronic, escolta, jo vull una solució que em permeti fer més tractaments, amb la qual cosa tenim aquest punt de vista. Però clar, un cop has convençut el radiòleg i l'intervencionista, aleshores vas a sistemes d'informació, i sistemes d'informació diu, ostres, una nova aplicació, ostres, com ho gestiono això? Doncs tenim a Microsoft. Microsoft ja té acords amb aquests hospitals, ja té la implementació de Teams. Fixeu-vos que el que intentem
és utilitzar el que ja hi ha. Això és fonamental. Si volem canviar el món hem d'utilitzar les coses que ja existeixen. No és qüestió de ser el número 1, ja jo ho creo tot. Què tenim? Com ho fem? Val. Aleshores, què passa aquí? Nosaltres ens centrem com a companyia a fer el millor producte del món amb un tag simple. Perfecte. Aconseguim que això estigui dintre de Microsoft Teams. Però què passa? Que hi ha molts hospitals que tenen tag perfusió, contrast, tota una sèrie d'altres productes. Els hem de desenvolupar nosaltres? No té cap sentit. Si agafem els que ja ha desenvolupat Siemens i els integrem a la nostra plataforma, ostres, tenim un producte molt robust i agafem el millor de cada part. Doncs això és el que hem fet. I de fet, hem aplicat conjuntament a un tender a Catalunya on es pugui desplegar eventualment la nostra tecnologia perquè tot el que seria la xarxa d'ictus pugui gestionar amb tots aquests aspectes. I és una part molt important. Ens hem d'alinear tots per intentar trobar aquestes solucions que, ho deia un company abans, l'adopció és molt important. L'algoritme pot ser fantàstic, la comunicació pot estar, però si no hi ha un impacte, quin sentit té? I estem molt agraïts a Microsoft, perquè Microsoft no només ens ha ajudat al desenvolupament del producte, sinó que ens ajuda en moltíssims aspectes. I amb Medtronic estem treballant en una altra regió del món on no tenen tag amb contrast disponible 24/7. I deixeu-me acabar amb el que és la part de l'equip. Nosaltres som un grup d'enginyers que vam començar i ens hem apropat al que seria a la medicina. Primer, el Consell d'Administració de la companyia. Deixeu-me destacar d'aquí que nosaltres tenim inversors professionals en l'àmbit de la salut que creuen en el nostre projecte, però hem demanat a un dels metges més prestigiosos del món que estigui al nostre Consell d'Administració, perquè no es pot perdre mai de vista la utilitat clínica del que fem. No és un tema financer, és un tema de visió de companyia. Hem agafat una dona americana, la Susan, que és independent i que és la presidenta del Consell, que és la CEO d'una empresa d'intel·ligència artificial americana i és molt potent. El Christian, que és el fundador de la companyia i s'encarrega de tota la part de tecnologia, i jo com a gerent que porto tota la part de negoci. Però el que és molt important són els metges amb els que treballem, neuròlegs, radiòlegs, intervencionistes, que participen activament en el desenvolupament de la nostra tecnologia. O sigui, nosaltres no hem de dir al metge el que té que fer, hem d'escoltar el que necessita i hem de desenvolupar la tecnologia com puguem. I aquí són un exemple d'uns quants. Som un equip d'unes 20 persones, majoritàriament enginyers però no només, també tenim alguns metges, i treballem tot el que podem amb els diferents hospitals. I deixeu-me acabar amb una última reflexió. La visió de la nostra companyia és que qualsevol hospital del món tingui accés al millor diagnòstic, però el que és fonamental és que treballem junts i que trobem les sinergies que tenen sentit i com aconseguim que això faci que qualsevol pacient, vagi on vagi, tingui accés al millor tractament possible. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Pau. Seguim amb el Sergi Valverde, que és CEO de Tensor Medical. Moltíssimes gràcies per convidar-nos. Nosaltres som un spin-off de la Universitat de Girona i de l'Hospital de Vall d'Hebron i una mica som, de tot el que hem estat parlant avui, el reflexe de com tot el coneixement amb intel·ligència artificial i la col·laboració d'hospitals amb universitats acaba també donant fruit i convertir-se en companyies que poden donar impacte als nostres propis hospitals. Nosaltres estem desenvolupant una plataforma d'intel·ligència artificial que ens permet poder diagnosticar i també monitoritzar els tractaments en pacients neurològics. En Pau ens ha explicat molt bé el cas de l'ictus, que entra dintre d'aquesta categoria, però estem parlant també d'Alzheimer, d'esclerosi múltiple, d'oncologia cerebral. Hi ha 1 de cada 3 persones que hi ha al món
acabarà patint una malaltia neurològica en algun moment de la seva vida. I per totes aquestes persones haurem de fer servir imatge mèdica, amb molts d'ells ressonància magnètica. Només per Alzheimer el 2030 hi haurà quasi 70 milions de pacients amb Alzheimer. Hem de fer moltíssimes ressonàncies i això ho hem de fer amb uns sistemes sanitaris que estan avui en dia ja totalment saturats i que no poden donar a l'abast. S'ha dit aquí també forces vegades avui que, i està demostrat perquè hi ha articles científics a Europa i als Estats Units, que no hi ha radiòlegs, la demanda amb imatge mèdica creix any darrere any degut a les malalties cròniques, a l'envelliment de la població i, en canvi, el número de radiòlegs s'incrementa un 1% cada any. Per tant, tenim un problema i també tenim un altre problema que és més relevant en el món de la tecnologia, que és la impossibilitat dels sistemes actuals de poder ser interoperables en qualsevol hospital que hi hagi a Catalunya o al món. Us poso un exemple molt senzill. Imagineu-vos que a mi me diagnostiquen un tumor cerebral a la meva ciutat natal, a Girona. Me fan la ressonància magnètica amb la màquina de Girona, me diagnostiquen, me donen un tractament i al cap d'un any empitjoro i acabo derivant en un hospital de referència com Bellvitge. A Bellvitge me tornen a fer una altra ressonància amb una altra màquina que probablement tingui un camp magnètic diferent, un protocol diferent, un fabricant diferent. Si veieu aquestes dues imatges, soc jo mateix a les dues, però una primer que ha passat un any i segon és que són màquines, protocols diferents. Llavors, això ja és complicat per un clínic avui en dia, però a nivell d'intel·ligència artificial realment és molt complicat per temes tècnics i perquè són molt sensitius els models a aquests canvis de protocol a les imatges, el que fa que sigui molt complicat poder processar imatges avui en dia a escala a qualsevol hospital. Llavors, el que estem fent nosaltres, la nostra visió com a companyia, és crear una plataforma d'intel·ligència artificial generativa que ens permet poder processar qualsevol imatge de qualsevol hospital, crear un model fundacional que després podem utilitzar per poder diagnosticar i avaluar malalties i fent servir com a eina de suport en els clínics podem anar alimentant aquesta eina i així poder anar millorant la seva eficàcia. Parlarem d'això ara a continuació. Però el que és més interessant és que treballant i millorant l'eina podem continuar donant suport a més i més patologies, com podria no només l'esclerosi múltiple, que és el que us parlaré avui, sinó també en oncologia o també amb Alzheimer. Però de fet, el que us estic parlant avui estem parlant de plataformes, però d'aquí 5, 6, 7 anys el que estarem parlant és d'agents. La nostra indústria del software està canviant molt de pressa i és molt predible que la de la imatge mèdica, que també és software, estigui canviant també. I en el fons el que tindrem d'aquí 5-10 anys seran assistents virtuals, radiòlegs virtuals que estaran operant amb els nostres radiòlegs de veritat, que com s'han dit abans en el panell anterior, no se'n van enlloc, molt al contrari. La professió de radiòleg és de les més valorades avui en dia i es guanya molt i molt bé la vida. Llavors, la idea és que anar construint aquesta plataforma universal que doni suport i que pugui solucionar els problemes que tenim en els sistemes sanitaris. El primer que hem de tenir en compte és que realment podem llegir qualsevol imatge. I aquí és on hem començat la nostra primera proposta, és ser capaços de poder agafar, torno a les meves imatges que jo us he ensenyat abans, ser capaços d'agafar les dues imatges i crear una representació única de la imatge, de forma que ara sí que les pugui comparar i per tant pugui fer servir a escala l'intel·ligència artificial. La primera aplicació d'aquesta plataforma ja està certificada com a producte sanitari a Europa i és per l'avaluació dels pacients amb esclerosi múltiple. El que fa la plataforma és connectar-se al sistema de l'hospital i quan el neuroradiòleg s'asseu a la seva cadira a inspeccionar si el tractament està funcionant o no, té aquesta eina d'ajuda que li dona una llista amb les lesions compatibles amb una falla del tractament. Llavors, per contestar una mica les preguntes que se'ns van fer abans de fer aquesta ponència, quin és l'impacte real que té això en els pacients avui en dia? Hem fet un estudi internacional amb els millors centres d'Europa, amb 6 centres d'Europa i 400 pacients, on veiem que quan els clínics utilitzen l'eina per poder avaluar si el tractament està funcionant o no, poden incrementar en un 89% la seva capacitat de detectar quan el tractament està fallant. I això és molt rellevant. Deixeu-me que ho torni a dir una altra vegada.
Perquè el que estem veient és que pràcticament hi ha el doble de pacients que avui en dia en els hospitals s'està dient que el tractament està funcionant i no ha estat funcionant. Realment hi ha una nova lesió que és compatible amb una fallada de diagnòstic i l'ull humà, degut a que cada vegada hem de fer més casos i tenim menys temps, no l'està detectant. Llavors, això a nivell del pacient hi ha estudis que demostren que quan puguem utilitzar aquesta tecnologia a tots els hospitals del món tindrem un increment relatiu de la qualitat de vida dels pacients superior al 65%, que seria similar a la que vàrem tenir quan aquests pacients varen poder començar a tenir un tractament. Però el que és més interessant també és que pacients que estan millor tractats significa menys despesa pels sistemes sanitaris, menys baixes, menys jubilacions i un estalvi que podria arribar fins als 35.000 milions d'euros només a Espanya i Europa, només amb esclerosi múltiple. Llavors, l'impacte real i l'aplicació en el nostre país, a Catalunya, només a Catalunya el nostre software ha processat més de 4.000 persones amb esclerosi múltiple. En els últims 18 mesos estem en 5 centres de referència a Catalunya, estem a 11 centres de referència a Espanya i Portugal i la nostra idea és incrementar-nos fins a 50 centres en un any. I bàsicament el feedback principal que estem obtenint, que és molt important per l'adopció del software, és la capacitat que el clínic es pugui creure el software i l'integrin al seu dia a dia. És el que realment més feedback hem tingut. En quant a l'escalabilitat, és molt important per nosaltres ser capaços de continuar generant valor per als hospitals i una de les coses particulars de la plataforma que hem desenvolupat és que partint del model d'esclerosi múltiple, en menys de 3 mesos hem sigut capaços de crear una segona aplicació que és capaç de llegir d'una manera molt acurada les metàstasis cerebrals amb les imatges de TU amb contrast. I això, repeteixo, ho ha fet des del punt de vista que el model ja sabia buscar lesions amb una patologia diferent. I això és el que ens fa pensar que realment té un camp molt interessant, sobretot orientant-nos al nostre gran objectiu, que és l'Alzheimer, on estan començant a sortir fàrmacs ja i on sabem que necessitarem moltíssima tecnologia i ajuda per poder donar l'abast en tots els pacients que tenim. Llavors, una de les coses que ens va demanar era explicar una mica quins són els reptes que hem tingut com a companyia. Nosaltres som una companyia molt jove, acabem de fer 5 anys. I quins són els reptes? El primer, i és el més interessant, és com regular un medical device que cada dia és millor. Quan tu vas a un organisme notificador, que és el que nosaltres l'hem certificat amb un dels millors d'Europa, amb Intertech, ells ho veu, almenys jo quan ho visualitzo, és com un mur de formigó. És una cosa que tu certifiques i mai més toques. I com els expliques tu que això cada dia que ho fas servir és millor? Llavors, la resposta és no es pot. Ara mateix, a Europa, s'està començant a treballar als Estats Units i ja hi ha bastants informes que donen l'opció que molt probablement d'aquí poc es podrà fer servir aquest tipus de tecnologia. Com ho fem nosaltres? Doncs implementant un sistema de documentació tècnica i de sistema de qualitat molt àgil, que pràcticament ens permet semiautomatitzar tot el procés de documentació de les noves millores del software. Això fa que puguem tenir una nova versió amb més performance entre 1 i 3 mesos, que és molt poc en els estàndards d'avui en dia. La segona, aquesta suposo que la compartirà també en Pau, això és un cercle viciós, perquè com a totes les companyies vols guanyar calés, però per guanyar calés necessites hospitals, per tenir hospitals necessites tenir el CE Mark i per tenir el CE Mark necessites haver fet validacions clíniques als hospitals. Llavors, és un cercle que va donant la volta, evidentment es pot fer, nosaltres ho hem fet, però és un procés que és molt lent i és on realment, sota el nostre punt de vista, s'hauria de fer més esment, de fer servir la nostra xarxa d'innovació catalana per poder validar tots aquests algoritmes abans que hagin de sortir a fora a fer les validacions. Per tant, és evident que totes aquestes companyies com la nostra necessitem d'un capital molt intensiu fins a poder sortir al mercat. En el nostre cas, hem trigat 3 anys i mig des del començament a poder sortir al mercat. Hem sigut bastant ràpids, però tot i això som molts de calés. I finalment, el talent. Estem en un sector, nosaltres ens considerem una empresa de software i el sector del software, els enginyers de software són les noves estrelles del rock. Són molt cars
i són molt difícils de trobar. Llavors, com ho vàrem solucionar nosaltres? Nosaltres el que vàrem fer va ser dissenyar una companyia des del primer dia que era distribuïda i remota. O sigui, nosaltres no tenim l'oficina en el Parc Científic de Girona, però no tenim oficina. O sigui, tenim l'adreça fiscal, però no tenim oficines. I probablement no en tindrem mai. I això ens permet poder capturar talent a qualsevol part del món, que en aquest cas l'estem cenyint a Itàlia i a Espanya, però ens permet poder capturar talent que després ens permet també poder reduir també el cost salarial. En aquest cas us poso en verd i en taronja totes les persones que estan treballant amb nosaltres i que estan becats amb beques de talent, de postdoctorat, doctorat. Va molt bé perquè pots continuar adquirint talent, i sobretot és molt important perquè tot el que has ensenyat ho hem fet amb un equip de mitjana d'unes 5,5 o 6 persones. Ara actualment a full time som 9 persones. I el gran repte que tenim ara com a companyia, que no sé si he arribat tard i no sé si ho he pogut parlar, és com ens adaptem als nous temps. Nosaltres com a companyia de software, una de les coses que hem vist és que nosaltres, ho has comentat una mica avui, nosaltres des de fa un any i una mica més no som els mateixos. No som els mateixos. Nosaltres som capaços de rendir com si fóssim 20 persones. I és degut a intentar integrar totes aquestes eines de que ara s'està molt de moda als Estats Units, les companyies que són iFirst, que són companyies que integren la intel·ligència artificial al seu mateix ADN, i estem fent això per intentar arribar més endavant i anar més de pressa. Evidentment, però, això no t'atreu que a la fase que estem ara necessitem trobar talent comercial, de ventes, com explica molt bé el Pau, lo difícil que és, i aquí també és complicat, perquè de comercials n'hi ha, però els bons són molt cars. I és difícil jugar amb aquesta proposta, però amb això estem molt contents i endavant i donant el màxim impacte als pacients. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Sergi. Doncs ara passem de malalties cerebrals a càncer de mama amb Judit Giró, que és la CEO de Bluebox. Hola, jo soc la Judit, gràcies al Col·legi de Metges per convidar-nos. Fa un temps estàvem aquí quan estàvem aixecant ronda, és un plaer haver tornat. Nosaltres som una startup basada a Barcelona on hem desenvolupat un test de càncer de mama en mostra d'orina. El motiu pel que hem fet això és perquè ara mateix el càncer de mama, de tots els càncers, és el càncer que mata a més dones, però al mateix temps és el càncer més tractable, més curable. Aleshores, què està passant? Per què aquesta discrepància? Doncs el que està passant és que el sistema que tenim ara mateix per diagnosticar el càncer de mama és un sistema que salva moltes vides, però es podria millorar moltíssim. I per què dic això? Doncs per dos motius. En primer lloc, de tots els càncers de mama que tenen les dones que participen al sistema, és a dir, en el programa de cribratge, tots els càncers de mames que hi ha, doncs d'aquestos un terç passaran desapercebuts per mamografia. Només de cada 3 càncers, només 2 es veuran en mamografia i procediran a tenir més proves. I aquesta dona s'enviarà a casa i no se li detectarà el seu càncer fins l'any que ve quan torni a participar en el programa. D'altra banda, dels càncers que sí que donen positiu en mamografia i segueixen el sistema de cribratge, de totes aquestes dones, només un 1% d'elles tenen càncer. És a dir, els recursos cars i limitats que tenim en el sistema de cribratge poblacional de càncer de mama s'utilitzen en dones que realment no necessiten, o moltes d'elles no necessiten, i algunes que sí que ho necessiten les enviem a casa sense un diagnòstic. El que hem fet nosaltres és fabricar una eina que serà un suplement a les tècniques de cribratge actuals i donarà ajuda als radiòlegs i a la mamografia per detectar càncers que ara passen desapercebuts. I com ho fem? Doncs bé, fa un temps es va fer molt viral una notícia científica que deia que els gossos poden olorar càncer. Si els gossos poden, per què nosaltres no? I el que hem fet és crear un nas artificial o un sistema d'olfacte electrònic que detecta càncer de mama a partir de l'olor de l'orina. Això queda molt catchy, però realment què és el que fem? Detectem biomarcadors que estan en la mostra d'orina i per fer-ho extremadament fàcil i extremadament barat, com ho fem? Doncs la nostra innovació és haver inventat una manera de separar aquest biomarcador de la mostra d'orina d'una forma extremadament barata. Doncs com ho fem? Doncs
targetegem només els biomarcadors que són superpetits i així, calentant la mostra d'orina, el biomarcador se separa de l'orina perquè, com que és tan petit, és volàtil i ja està. Per això diem que analitzem l'olor. Llavors, un cop hem detectat aquest vídeo que, si no el pares de mirar, igual t'hipnotitza per aquesta ona Infinite Loop, doncs això és la tecnologia. El que hi ha, però la gran part de la nostra tecnologia és el software, la AI que hi ha aquí darrere. I què fa aquesta tecnologia? Doncs bé, agafa la senyal que surt com a output del nostre dispositiu, que és una matriu de 2D que diu cada sensor com de molt s'ha activat a cada temperatura i com que sabem que cada component, cada biomarcador s'evapora a una temperatura i pot activar només alguns dels sensors, doncs ja està, podem correlacionar quins biomarcadors hi havia presents dins del dispositiu i així és com detectem el càncer de mama. És a dir, el nostre objectiu és fer que el càncer de mama es pugui detectar d'una manera tan fàcil com si fos un test d'embaràs. Fins a dia d'avui hem estat col·laborant amb uns 7 hospitals de tota Espanya, més que res de Catalunya i de Madrid, i hem descobert que la Blue Box és més sensible que la mamografia i el nostre següent pas és, durant la primera meitat de l'any que ve, farem l'assaig clínic per aconseguir el mercat GCE i sortir al mercat a finals de l'any que ve. I ja està. Gràcies. Judit. Bé, les preguntes les farem al final. Acabem amb l'última intervenció d'avui, que és Eduard Otero, que ets emprenedor, diguem-ne, de One Shot, ara expliques en el punt en el que esteu, i a part és responsable de projecte de salut del Centre de Visió per Computació. Hola. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos. És fa molt de goig realment veure els projectes que hem vist fins ara. Nosaltres ara mateix no ens hem constituït encara, així que estem en procés de veure com acabem d'integrar tota la informació. De fet, molts dels reptes que estan comentant els nostres companys ja els estem visquent, i de fet una miqueta com a resum final veureu que moltes coses de les que diré ja s'hauran repetit, així que espero no fer-me massa repetitiu. Però bàsicament el projecte One Shot, primer de tot, és un projecte que aúna dues àrees que estan ara molt a l'ordre del dia, que és la imatge mèdica i la intel·ligència artificial, i sobretot en aquest cas també aplicat al càncer de pulmó. Com molts sabreu, el càncer de pulmó és el dels càncers més mortals del món, si no el que més. S'emporta anualment 1,8 milions de morts a tot el món, i això de fet a Europa implica que és el 3% de les morts que succeeixen a Europa. Bàsicament, el diagnòstic es fa, prop del 70% d'aquest diagnòstic es fa en fase 4 i això implica que al cap de 5 anys, desafortunadament, un 87% d'aquesta gent acabarà morint. Què passa amb tot això? Al final la conclusió és que hi ha un diagnòstic que és molt tardà, per tant aquí és on hem d'intentar trobar el repte per aconseguir. Llavors, en aquest sentit, agafant un miqueta generalitzant el que és el journey del potencial pacient, veiem que el càncer comença en un moment temps zero fins a una primera visita. Aquest temps és indeterminat, ara mateix no hi ha una eina que ens permeti realment identificar això. Es basa molt el diagnòstic en imatge mèdica, hi ha tot un seguit de seguiments, extravisites i extraimatges mèdiques, molts d'aquests casos al final entren inclús en temes de biòpsia, i fins a arribar a un diagnòstic, a una confirmació del diagnòstic i un inici de tractament. A més, tot aquest període de temps, per llei, teòricament, hauria de durar entre 30 i 45 dies, cosa que és insostenible i no es pot assumir. Llavors, la solució és segurament implementar programes de cribatge. Però què passa? Com deia, hi ha un altíssim índex de falsos positius deguts a la imatge mèdica. Això implica un seguit innecessari de testos i seguiments, que això que fa és que els costos i el temps dedicat a cada un dels casos incrementi de manera molt significativa. De fet, només els costos del diagnòstic ja poden superar els 2.500 euros per pacient, sense tenir en compte inclús a vegades els seguiments que es fan a fer després. Per tant, aquests programes de cribatge no acaben de tot de ser cost efectius o no s'ha acabat de demostrar del tot. Sí que hi ha moltes iniciatives a dia d'avui, però tot i així no és una pràctica que estigui com superimplementada. De fet, a Espanya tot just acaba de començar el programa Cassandra, que és com el que seria el potencial programa de cribatge. Dit això, la nostra proposta bàsicament és un diagnòstic multinivell en el qual fusionem imatge, en aquest cas CT,
i dada clínica i dada demogràfica, per arribar a 3 nivells de diagnòstic. Hi ha una part, diguéssim, associada a la part de diagnòstic i de cribatge, una segona part, que és aquesta part com més d'agressivitat, que és sobretot veure quin és el pronòstic d'aquest nòdul, i finalment un model genòmic el que volem és fer una caracterització molt més profunda dels casos dels nòduls pulmonars. Actualment hem desenvolupat ja la part de malignitat i la part de pronòstic, estem amb dades que estan pràcticament ja a l'ordre del dia, i la part genòmica és la que estem allà lluitant fort, entre altres coses, pel tema de l'accés a dades, que això ho comentarem més tard. Hem vist també que per la sistemàtica en la qual s'està aplicant tot el procés del cribatge de càncer de pulmó, tota la part de cribatge encara no és del tot eficient, com comentàvem, al final saturació de màquines de TAC, saturació de radiòlegs, no hi ha infraestructura, falta, hi ha una mancança d'això. Per tant, estàvem comentant de justament desenvolupar models que ens permetin justament afinar més aquesta preselecció de pacients. Per tant, tornant una mica al patient journey que estàvem comentant, volíem transformar un procés de diagnòstic lent, complex i costós en un que bàsicament sigui molt més ràpid, que sigui fàcil i que a més sigui sostenible. D'alguna manera, la idea és intentar arribar, no determinar quan comença el càncer, però sí intentar arribar-hi molt abans, reduir aquests 30-45 dies significativament, eliminar aquests falsos positius, que és el que suposa tot aquest increment de costos i de temps, i en aquest sentit fer aquesta visió digital que permeti justament reduir els costos fins a, esperem, que reduir-los a un 45% del total. Llavors, l'enfoc que estàvem fent de tota la jornada d'avui, els reptes que podem arribar a abordar. Nosaltres ara mateix, en aquest sentit, estem més en la fase potser de desenvolupament més que d'implementació, però, per exemple, un dels grans reptes que estem tenint avui en dia és justament aconseguir dades harmonitzades i confiables tant de la dada clínica, demogràfica i de la imatge. Al final, cadascú és el seu pare i la seva mare, com hem comentat prèviament, no és el mateix un TAC obtingut en un hospital que un altre, llavors aquí hi ha termes justament de confiança i d'harmonitzar tot aquest tipus de dades. Per contra, també és important tenir en compte la variabilitat i la multicentricitat que també està indicada aquí, perquè si no, al final no pots vislumbrar aquests problemes que estem tenint. Doncs, per exemple, vam tenir una casuística en la qual hi havia una petita marca, no marca d'aigua, però hi havia un petit punt negre en els TACs que eren benignes, principalment perquè és d'on havien vingut molts d'aquests casos. Doncs l'algoritme inicialment deia, ostres, feia un rendiment espectacular perquè bàsicament havia marcat que aquell punt era el que indicava justament que molts TACs d'aquells estaven indicats amb això. Llavors era, fins que ens vam donar compte a través de tot el que és el tema d'explicabilitat, etc., vam poder veure que literal on es fixava l'algoritme per justament donar aquesta solució. De fet, el tema del seguiment longitudinal, això es refereix sobretot a que a dia d'avui es fa tot un seguiment d'aquests pacients, per tant no és una cosa que és estàtica d'una visita i ja està. Per tant és important també tenir en compte aquest tipus de problemes que poden sorgir d'això. Validació científica, també ho hem comentat prèviament, entres en aquesta roda, al final evidentment ha de demostrar-se que realment això és útil, que és una cosa que realment es pot implicar, es pot aplicar. Tema privacitat i GDPR, al final totes aquestes dades són dels pacients, però al final qui ho gestiona en última instància en el fons és l'hospital. Per tant, tenir en compte això, tenir en compte com el tema del consentiment informat, etc., és una cosa que és tediós i no és fàcil a l'hora d'implementar aquest tipus de projectes. A nivell de desplegament, estem veient que això ja és una mica el que acabem veient, i estem més o menys en certes parts, però també són moltes coses que ja s'han comentat prèviament, la integració en el flux clínic, perquè hem de començar desenvolupant noves eines diferents per coses que es poden adaptar, com comentava el Pau, el tema de Microsoft, Medtronic, etc. Doncs, ostres, aquí hi ha un punt en què nosaltres ens estem fixant en com intentar integrar aquesta eina en tot el tema de visors de tags, per exemple. Tema de certificació regulatòria és un dels potencials problemes més complicats a l'hora de desplegament, perquè si no, no podràs fer-ho directament. Tot el que és
errors que poden sorgir, de manteniment, de costos, etc. Evidentment, això ja, quan estàs en una fase més implementada, això ja és un problema que veurem més en un futur, però clarament incrementa els costos de tot el que és el desenvolupament del projecte. I al final la sostenibilitat. És molt important que totes les mètriques que podem arribar a obtenir de la implementació d'aquest tipus d'eines es puguin veure i fer ascens. Realment l'equip no som nosaltres tres només, hi ha la Débora Gil, que és la cap tècnica, és el cap del grup de recerca de IAM al Centre de Supercomputador, i hi ha un equip de 3 o 4 persones dintre d'ell. Ell és la part tècnica, al final ell el que vol és justament ajudar els clínics a que tinguin eines per justament fer millor la seva feina. Per tant, s'encarrega part del desenvolupament i l'entrenament. Però què passa? Que això, evidentment, com hem dit ja reiteradament, cal alguna definició de la necessitat clínica. Això és el paper que juga aquí el doctor Rossell en definir, evidentment, el càncer pulmó és una cosa que és evident, que és el problema, però on podem atacar-lo i on realment podem ser diferencials, allà és on ell ens està donant molt de suport, i a part de la validació clínica. I després està el paper que jugo jo en aquest sentit, amb les diferents otris dels projectes, de les institucions que ens formem part, que en aquest sentit, clar, al final és tota la part de transferència, que dèiem, no soc l'emprenedor, queda així. La idea, en el fons, també és, i tenint en compte el que comentàvem durant el dia d'avui, com han de ser, quina és la formació que han de tenir cada un dels components de l'equip. El tècnic ha de tenir molt de coneixement clínic, el clínic ha de tenir molt coneixement tècnic, hi ha un punt que no pots abarcar absolutament tot. I això crec que és alguna cosa que és evident, hi ha gent que segur que sí que pot fer-ho, jo no, però jo, per exemple, jo professor soc farmacèutic i m'he anat especialitzant en temes d'intel·ligència artificial. Per tant, tinc una miqueta aquesta vessant clínica, puc arribar a entendre què és el que m'està explicant el doctor Rossell, i al mateix temps puc intentar explicar-li aquesta necessitat quan hi hagi algun conflicte d'enteniment amb la doctora Gil, i el mateix a la inversa, és a dir, al final és una miqueta la complementaritat d'aquest equip justament jugant aquest rol, a part de temes de la gestió, de com coordinar totes les accions. Al final crec que la força d'aquest projecte és que realment des de l'inici hi ha hagut una necessitat clínica molt definida i està complementada amb un equip tècnic molt potent. Llavors, una miqueta així com a dues conclusions finals. Evidentment, això ja més o menys ja ho hem comentat entre tots. La IA no ve a substituir els professionals. Jo crec que el que fa és multiplicar justament la seva capacitat d'impacte en els pacients, que això crec que de fet hi ha una que és pràcticament textual la mateixa. I de fet, la segona és més enfocar el diagnòstic. Al final no és veure més coses, sinó que entendre més el que ja vegem. Llavors, una miqueta aquestes serien les meves conclusions de com la IA està integrant-se dintre l'àmbit de la salut. Moltes gràcies. La sessió, i la idea era que si hi havia alguna pregunta, algun comentari d'algú que volgués intervenir, doncs tenim uns 5 minutets per fer-ho. Després de tantes hores, des de les 9 del matí, us volem agrair a tots els ponents que heu compartit la vostra experiència i visió, a tots els assistents que heu participat, als coorganitzadors, Bioinformàtics Barcelona, FENIN, a l'àrea d'innovació i emprenedoria, a Medi de Dàlia, i també a les entitats col·laboradores com el Grup Med i Entity Data que han fet possible aquesta jornada. Doncs que us animem a tots els que encara no us heu fet socis del GIPS o associats que us en feu. També si les vostres institucions estan interessades en col·laborar amb el GIPS, doncs estem encantats d'estudiar les sinergies que puguem tenir i buscar projectes que continuïn promovent com aquesta jornada, la interdisciplinarietat i la col·laboració entre els diferents professionals. I he enredat a l'Òscar també perquè Jo he sortit corrents a buscar una nena, si no es queda al carrer després de les extraescolars, però necessitem saber si això penseu que ha estat útil. És el més important.
el GIPS crec que és dels pocs fòrums que jo he conegut on tenim metges que se'ls creuen com propi i enginyers i d'altres professionals també. I llavors ho hem d'aprofitar. Crec que no hi ha tants fòrums com aquests, perquè els enginyers anem a les nostres conferències, els metges van als seus fòrums i no hi ha llocs on podem parlar de coses com aquesta, que tot ha estat una mica superficial i tal, en molts casos durs, però és que necessitem treballar junts perquè el que ens ve fa una mica de por. I crec que s'ha dit que no podem fer això sols, cap de nosaltres. I llavors hem de treballar junts i hem d'aprofitar aquests tipus de fòrums. Tot el feedback, més que welcome, intentarem ser més puntuals la propera vegada i moltes gràcies als que us heu quedat fins al final, perquè la tralla d'avui tela. Res més, no? Vinga, ens veiem a la propera.